darrere de cada decisió que prenem, primer hi ha molts anys d'experiència, més de 100. Cada decisió que prenem a l'escola té un perquè. No hi ha res que quedi buit de contingut. Des d'infantil fins a batxillerat fem un seguiment tutorial, amb això ens dona poder veure totes les capacitats que té aquell nen, buscar-li el talent de cadascú. Ja sigui un aspecte més artístic, més tecnològic, més científic. Perquè el que és ben cert és que tots els alumnes que venen a la nostra escola, tots tenen futur. Jo de gran vull ser metge. Policia. De gran vull ser inventor. M'agradaria ser professora. Jo sóc mestra d'educadora infantil i ara mateix els pares em pregunten la PIA com és? La PIA com és? Els nens que surten de P2. I jo els dic, la PIA està molt bé. Jo ho tenia molt clar i parlant tots dos va ser fàcil la decisió. Una de les coses que fomenta molt l'Escola PIA és l'esport, ja sigui en horari escolar com en horari extraescolar. Les llengües estrangeres per nosaltres és una prioritat. De fet, comencem l'anglès a infantil. Tenim una persona nativa i llavors fa l'estona del conte, fa el joc simbòlic amb els nens. D'una manera més lúdica, introduïm la llengua estrangera amb els nens petits. Al batxillerat, els alumnes que ho desitgen poden al final del batxillerat obtenir la titulació del batxillerat català i el batxillerat francès. A secundària el nombre d'aprovats d'alumnes amb el graduat escolar és molt alt, altíssim, i a batxillerat ens movem al voltant d'un 98% d'alumnes que aproven la selectivitat. L'èxit en aquest model d'atenció individualitzada ens porta a tenir uns molt bons resultats acadèmics. M'agrada venir a l'escola perquè així puc aprendre coses noves. A mateix, que el que fem com un endevinar ja ens diuen és un nombre, jo què sé, ja el tenim d'endevinar, depèn del que ens diguin. El que més m'agrada de l'escola és treballar. Hi ha un llibre al nostre pati. Ja. Intentem educar els alumnes no només a nivell de continguts teòrics, sinó a nivell de valors humans. Fer que cada alumne sigui millor persona cada dia i fer que cada alumne aprengui, que cada alumne sigui més crític. Moltes vegades les causes surten dels propis alumnes que proposen algun tema per poder col·laborar. Venen a aprendre, a estar amb els seus companys, a tenir una bona relació amb els seus mestres, a jugar, a córrer, a oxigenar-se, a tenir experiències i, en definitiva, venen feliços. A mi m'agrada molt anar a París. Quan vaig arribar aquí i m'ho van ensenyar amb aquest caliu que et donen i tal com t'ensenyen l'escola i tot això, vaig dir, realment és l'escola que vull venir. Sempre diem que l'Escola Pia de Terrassa és una escola oberta, és una escola transparent, perquè les portes de l'escola sempre estan obertes. I les portes dels nostres despatxos i dels nostres telèfons i de les adreces de correu estan sempre a disposició de totes les nostres famílies. Bàsic, la comunicació. I de l'Escola Pia el que em vaig emportar va ser els amics, persones que conec, i llavors la forma de desenvolupar-me. No em plantejo portar els meus fills aniran a l'Escola Pia perquè per mi és la millor escola. Com ensenyen, com eduquen, la globalitat que té l'Escola Pia de Terrassa és especial.